Comença Poemes Express, el programa de poemes de la veu de l'IE. Capità, calçotets i els minions. Minions, minion. Sou com els calçotets del capità. Capità, capità, ets tan calvo com els minions. Perquè només tenen quatre pèls i diuen banana. Digue'm de cinquè bé. Flors de colors. Quan vaig al camp amb tu, et miro a la cara i tens dos girassols. Ets la meva rosa, cada dia ets la meva flor. T'estimo cada dia i cada matinada, el meu mar de flors. No el vull trepitjar, o si no el meu cor em fa mal. I a les flors també. Kimberly, cinquè bé. Les estrelles, un cel ben estrellat, amb colors daurats, cada nit apareixen i al matí desapareixen. Brillen com el sol i t'acompanyen de sol a sol. Cremen com el sol, cuida-ho, no les toquis perquè si no et faran un eriçó. Mai xafis l'eriçó perquè si no et serà pitjor. Et faràs molta mal. I acabaràs a l'hospital. Malac, cinquè bé.